Aquest llaç rosa, compost per un centenar de motoristes del grup Princeses de l'Asfalto, vol donar suport a la lluita contra el càncer de mama en el marc del Dia Mundial contra aquesta malaltia que es va celebrar dijous passat. Després, al grup s'hi han unit motoristes de la Federació Balear de Motociclisme per participar en la segona edició de la ruta motera Chalecos Rosas a benefici de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Realment és apoyar a totes les dones i sabem que també hi ha un tant per cent d'homes que tenen càncer de mama i nosaltres li volem donar el nostre suport d'aquesta manera perquè siguin forts i lluitin i nosaltres estirem amb ells, els apoyarem sempre.